Bé, bon vespre a tothom. Avui farem la quarta i última xerrada del cicle Art i Matemàtiques buscant la bellesa, que està organitzat per la Càtedra Lluís Santaló d'Aplicacions de la Matemàtica de la Universitat de Girona i per la Casa de Cultura de la Diputació de Girona. A les altres xerrades vam parlar de la relació, d'alguna manera, de la matemàtica amb la pintura, amb la música, amb el cinema, amb la literatura, fins i tot amb el còmic en algun moment, i des de la càtedra vam pensar que estaria bé per cloure el cicle doncs una xerrada que parlés de la bellesa, de la matemàtica en si mateixa, sense posar-la en relació en cap de les arts clàssiques, diguéssim. Heu de saber, per cert, que tot, perquè m'ho demana la gent, que totes les xerrades les hem anat gravant. Ja en teníem algunes de gravades d'anys anteriors i tot això ho podeu trobar, els enllaços, per si algú no ha pogut venir a alguna altra xerrada anterior, al web de la Càtedra Lluís Santaló. No l'especifico més, ja ho trobareu. Hi ha un apartat que diu conferències, cliqueu i surten tots els arxius que tenim disponibles de vídeo de les xerrades. Bé, jo quan em preparava, quan vaig pensar aquesta quarta xerrada, immediatament em va venir al cap que es podia titular de la matemàtica considerada com una de les belles arts. Immediatament me'n vaig adonar que aquest títol em va venir perquè hi ha una novel·la, una novel·leta clàssica així de culte de Thomas de Quincey que es titula De l'assassinat considerat com una de les belles arts. Llavors no sé per quin mecanisme mental vaig reemplaçar assassinat per matemàtiques en el meu cervell. Bé, la xerrada finalment no es titula així, afortunadament els títols els trien els conferenciants i no els organitzadors. I la xerrada es titula El batec invisible, la bellesa i l'ànima de les matemàtiques. Us llegeixo el programa demà. Diu, sovint els matemàtics es refereixen a una demostració preciosa, un argument elegant o un resultat bonic. Tot i que l'experiència estètica és molt subjectiva, la major part dels matemàtics admeten que constitueix un element important, un criteri rector per al desenvolupament de la seva activitat. En aquesta xerrada es plantejarà si aquesta bellesa és una qüestió intrínseca als objectes de la matemàtica o si és una resposta a la sensibilitat emocional. I també es veurà com el gust matemàtic s'ha anat educant en la sofisticació en sintonia amb el desenvolupament de la ment occidental moderna. El conferenciant, ja us el presento, és el doctor Víctor Mañosa. És doctor en matemàtiques per la Universitat Autònoma de Barcelona, és professor titular de la Universitat Politècnica de Catalunya. Fa una recerca molt activa, de gran quantitat i qualitat, el conec personalment, us ho puc assegurar, en sistemes dinàmics. Si volem precisar més, diu particularment sobre aspectes algebraics de la teoria de sistemes integrables, que tots coneixeu. I a més és un senyor amb unes grans inquietuds culturals, i us repeteixo que el conec i ho puc afirmar amb tota seguretat. Escriu poesia, per exemple, se li han editat dos reculls de poemes, L'home que mira perplex de l'any 2007 i molt recentment Stramonium. Jo els he llegit i us els recomano fortament, si després de la xerrada voleu parlar-ne amb ell, doncs en podeu parlar. I bé, jo vaig tenir clar de seguida que havia de ser ell qui havia de venir a fer aquesta xerrada, perquè malgrat que el contrari que passa amb els altres tres conferenciants que hem tingut, que tenien una activitat divulgadora molt intensa, apareixien als mitjans, escriuen articles de divulgació, etc. En Víctor no es prodiga molt en aquesta mena de xerrades, però us puc assegurar, perquè el conec, que explica les coses d'una manera impecable, amb molta energia, ja ho veureu, i en fi, que us comunicarà coses molt, molt interessants. I ja per acabar, l'altre dia, a la segona de les xerrades, va venir Francisco Martín Casal de Rey, que és un, no sé si algú de vosaltres va venir, a propòsit de la relació entre la pintura i la matemàtica. És un catedràtic de secundària que fa classes en un institut de Madrid, Juan de la Cierva. A l'acabar la xerrada vam xerrar una mica, vam parlar ell i jo, i em va explicar una anècdota. En el seu institut, com passa en molts instituts, hi ha un grup d'alumnes especialment conflictiu, que venen de famílies desestructurades, de zones de Madrid molt pobres, etc., que tenen moltes dificultats, estem parlant de quart d'ESO, i l'home li ha tocat fer classe aquest any amb aquesta gent. Els han separat en un grup a part perquè d'alguna manera és molt difícil fer un mateix ritme per tothom,
I ell, és clar, s'enfronta a la al problema de intentar explicar matemàtiques a persones que textualment no saben ni les taules de multiplicar i que no estan absolut interessats per això, ni per moltes altres coses, per les dificultats, per la conflictivitat que hi ha. I ell diu que va aconseguir un dia, no sap encara com, durant 2 minuts, amb silenci, amb calma i amb concentració, explicar en veu alta una demostració d'un fet que crec que en Víctor també ens en parlarà, que és el fet de que existeixen infinits nombres primers. Els nombres primers són el 7, l'11, el 13, que no són divisibles per cap número menor, de manera exacta. Doncs n'hi ha infinits d'aquests números, això se sap des de l'època dels grecs. Hi ha una demostració que no requereix gairebé ni pissarres, pot fer essencialment parlant, tranquil·lament i amb concentració, és una demostració molt bonica, crec que en Víctor ens en parlarà. Va aconseguir explicar aquesta demostració i a l'acabar, estem parlant d'un públic conflictiu, molt conflictiu, a l'acabar es va fer un silenci i un dels nanos va dir textualment, disculpeu, hòstia, profe, diu, esto lo hemos hecho solo pensando, solo pensando. Volguem dir, el nano estava meravellat de que no calgués utilitzar ordinadors amb potència de càlcul molt gran, ni en fi, que simplement amb el poder tranquil i concentrat del pensament es demostrés un fet com el que hi ha infinits números primers, que ens pot semblar una filosofia, no? A mi què m'importa que hi hagi números primers, però que, bueno, per exemple, en criptografia moderna és un fet que és essencial, que no se t'acabin mai els números primers i que hi puguis jugar sempre que vulguis. Bé, doncs crec que la xerrada d'avui pot anar una mica per aquí, en algun sentit. Llavors, cedeixo la paraula a en Víctor i us agraeixo que hàgiu vingut avui també. Molt bé. Bé, moltes gràcies. Gràcies per venir. Estic molt content de fer aquesta xerrada, realment em feia molta il·lusió i tenia moltes ganes. Jo dono les gràcies a la Casa de Cultura i a la Càtedra de Lluís Santaló per haver-me donat l'oportunitat i en particular al doctor David Jué per convidar-me. En realitat ja ha dit en David ja us ha dit una mica l'inici de la xerrada. Molts de nosaltres segurament pensem que les matemàtiques són unes eines molt potents per descriure el món, ho són, que són efectives, ho són. Segurament pensem que els matemàtics tenen una, quan fan matemàtiques ja els agrada que aquestes eines siguin potents per descriure fenòmens i ja els agrada que siguin doncs efectives per fer coses pràctiques o senzillament per conèixer coses de l'univers, però el que és interessant saber és que sovint el que els matemàtics busquen també i els hi produeix un plaer estètic, és el fet de que troben que hi ha objectes que són bonics i que hi ha demostracions que són elegants. I, per exemple, un matemàtic que estimo moltíssim jo de la Universitat de Santiago fa servir la paraula esto es sublime, no? Quan hi ha una cosa, aquest tipus d'adjectius tenen a veure amb una mena d'experiència que té a veure amb l'estètica, amb el gaudi estètic, el mateix gaudi que podríem tenir amb qualsevol altra de les arts. Aleshores, és molt probable que aquest sentiment estètic sigui una mica desconegut per la major part de la gent, no? I jo m'havia plantejat, voldria que observéssiu tres aproximacions a què és una cosa bella, no? La primera és d'un poeta, és de John Keats, un poeta del romanticisme anglès, i en un dels seus poemes més importants, que es diu Endymion, ens diu, és l'inici del poema, diu, una cosa bella és una eterna alegria. El seu encant augmenta, mai no es dissoldrà en el no-res. Ens mantindrà una estança quieta per a nosaltres. Voldria que us quedéssiu amb el primer vers. Una cosa bella és una eterna alegria. És a dir, nosaltres ens vinculem amb els objectes que són bells o amb les actituds que són belles, amb les persones, parlo ara de la disposició de l'ànim, que tenen una actitud bella davant de la vida, perquè ens proporcionen plaer, ens proporcionen alegria. En canvi, molta gent, estic segur que molts de vosaltres deveu pensar, bé, sí, d'acord, els matemàtics deuen tenir un cert plaer de fer matemàtiques, però aquest plaer deu ser un plaer estrictament intel·lectual, perquè són molt llestos, perquè pensen molt, però
aquest element afectiu, com parlar de l'alegria, està fora de lloc, com fem matemàtiques, perquè aquesta és una activitat de l'intel·lecte, no? Segurament, molts a priori devem pensar que aquesta bellesa que els matemàtics trobem quan fem matemàtiques s'assembla a aquesta de la que parla aquest senyor de la foto, que és Bertrand Russell, un matemàtic brillantíssim, un gran filòsof, un gran lògic del segle XX i un gran divulgador de la filosofia i del pensament durant el segle XX. I ens diu, en un text, ens diu: la matemàtica posseeix no només veritat, sinó també bellesa suprema. Una bellesa freda i austera, com aquella de l'escultura, sense apel·lació a cap forma de la nostra naturalesa, feble, sense els ornaments magnífics de la pintura o de la música, però sublim i pura. Mireu quins adjectius, eh? Capaç d'una perfecció severa. Hòstia, una perfecció severa. Jo sento parlar de perfecció severa i tinc ganes de marxar directament, eh? Com les millors arts poden presentar. El veritable esperit del delit d'exaltació, el sentit de ser més gran que l'home, eh? Una cosa superior a l'home, eh? Una cosa inhumana, no? Diríem. Que és el criteri amb el que es pot mesurar la més alta excel·lència. Pot ser trobat en la matemàtica tan segurament com en la poesia. Déu meu, és com per sortir corrents directament, no? Freda, austera, severa, on ha quedat l'alegria, no? Doncs probablement se l'ha endut tanta excel·lència, jo és el que penso, no? Però probablement aquest és el sentiment que deveu pensar en moltes persones, no? Bé, sí, bé, els matemàtics, doncs com una jugada d'escacs, és a dir, pot ser bonica en un cert sentit, intel·lectual, d'acord, no? El que segurament no és tan obvi és que pugui haver-hi una experiència com la que cita el poema el poeta Paul Valéry, un poeta del segle XX, francès, simbolista, i direu, escolta, un moment, portes dos poetes contra un matemàtic. No, però aquesta cita de Paul Valéry, en realitat és una cita d'un matemàtic, és una, perquè se la fa seva Jacques Hadamard en un llibre que es diu Psicologia de la invenció en el camp matemàtic. És, per tant, se les fa seves, per tant, anem a pensar que no les diu Paul Valéry, sinó que les diu Jacques Hadamard. I Jacques Hadamard, doncs, ens diu: "Pot resultar sorprenent veure invocada la sensibilitat emocional." Abans, com Keats parlava de que la bellesa era una eterna alegria. Diu, pot resultar sorprenent veure invocada la sensibilitat emocional a propòsit de les demostracions matemàtiques, les quals semblarien només interessar a l'intel·lecte. Però això suposaria oblidar el sentiment de bellesa matemàtica, de l'harmonia, quedeu-vos, si us plau, amb aquesta paraula, perquè serà clau durant tota la xerrada, de l'harmonia dels nombres, de les formes, de l'elegància geomètrica que consisteix en veritable sentit del que és bell i que amb seguretat pertany a la sensibilitat emocional. Dos aproximacions ben diferents. En una es parla només de l'intel·lecte i en l'altra d'alguna manera es parla de l'ànima. En una es parla del raonament, de la perfecció, de la severitat, de l'austeritat, de la fredor, i en una altra es parla de la sensibilitat emocional, del vincle emocional. Els matemàtics tenen vincle emocional quan fan matemàtiques? Doncs la resposta és que sí, i veurem un exemple demolidor, d'acord? La meva pregunta, quan contrasto aquestes dues sensibilitats, és si l'experiència de la bellesa matemàtica no és altra cosa que un fenomen d'allò que els psicòlegs anomenen projecció. És a dir, un procés inconscient pel qual nosaltres col·loquem en objectes que estan fora de nosaltres, en aquest cas els objectes matemàtics, qualitats que ens pertanyen. D'acord? Per tant, d'alguna manera, la nostra psicologia aboca sobre aquests objectes qualitats que en realitat són relatives a nosaltres mateixos i a la nostra concepció de com és, de com ens vinculem amb el món. Que això és així a nivell personal, jo crec que no tinc cap mena de dubte. El que és interessant és que jo crec que, i d'això anirà la segona part d'aquesta xerrada, el que és interessant és constatar com això ho hem fet a nivell de civilització, com la ment occidental, com conforme l'hem anat construint, justament el que ha anat fent és col·locar tota una sèrie de creences, i faig servir la paraula creences, creences religioses, creences místiques, pressupòsits sobre l'univers, com havia de ser, anhels estrictament emocionals sobre com havia de ser aquest univers, els hem col·locat al damunt dels objectes matemàtics. És a dir, els matemàtics projecten la seva sensibilitat emocional o no sensibilitat emocional sobre aquests objectes, però la nostra civilització ho ha vingut fent al llarg de 2.500 anys. I aquesta és la tesi que intentaré defensar en aquesta xerrada.
Bé, parlem ara primer de l'experiència matemàtica a nivell personal. Què els hi passa, no als matemàtics, sinó a la gent que fa matemàtiques, quan experimenten, quan diuen que estan davant d'una demostració elegant, d'un resultat xulo, d'un objecte matemàtic que els sembla fascinant, no? De què estan parlant? Quan vaig començar a preparar la xerrada vaig començar també a enquestar els meus companys, els que tenia més propers, no? I tots, d'alguna manera, venien a definir, resumint, que ells trobaven que un objecte, que una demostració, que un resultat matemàtic els resultava bell si complia bàsicament, si era un objecte elegant. Però és clar, definir com elegant i bell, doncs defineix-me elegant, no? Llavors, traient una mica l'entrellat, al final, què entenem per elegància als matemàtics? Doncs bàsicament un resultat que utilitzi el mínim de recursos possibles, és a dir, si no cal una teoria elaboradíssima al darrere, sinó que de forma que està constituït de parts elementals, i són senzilles, i si la seva demostració utilitza un mínim aparell i no hi ha barroquismes, aleshores això és el que es considera un resultat elegant. I això ens proporciona una certa bellesa. També un element d'audàcia. Quan ens experimentem una sensació de bellesa, quan som capaços d'enllaçar dos conceptes, dos objectes matemàtics que pertanyen a mons completament diferents. Quan passa això, que passa, no passa sovint, diguéssim, però quan passa, aquesta mena de sensació de descoberta ens genera una profunda alegria. Veurem un exemple d'aquesta alegria en un exemple que mencionarem més endavant. També hi ha un element que jo l'he volgut dir element efectiu. Per què? Perquè Jacques Cadamar parla justament d'això. És a dir, quan nosaltres generem ciència, quan nosaltres optem per orientar la nostra recerca cap a un costat o cap a un altre, sempre hi ha un element d'elecció. I els elements d'elecció, quan escollim dedicar-nos a aquest problema i no a aquest altre, quan decidim que aquest objecte és interessant per treballar i no a aquest altre, d'alguna manera està involucrada la nostra sensibilitat emocional. Però això, per tant, en recerca, això determina una mica la carrera de la persona. És a dir, aquell que trobi que l'àlgebra no és maca no farà una carrera en àlgebra. Jo em vaig dedicar als sistemes dinàmics perquè trobava que els objectes que apareixien allà eren bonics, jo els dibuixava i em fascinaven, i això va orientar, diguéssim, la meva carrera de recerca. I això, clar, va orientar la meva carrera personal, però ara pensem quin efecte té això quan agreguem les diferents eleccions que han anat fent els diferents matemàtics, els diferents científics, i considerem el conjunt del pensament occidental, com ha anat evolucionant, escollint camps que els semblava apetitosos, d'acord? Faig servir una paraula que feia servir Oppenheimer per una cosa terrible, com era la investigació en la bomba atòmica, so sweet, because the problem was so sweet, perquè era prou dolç, no? Així de bèstia, i en deixem d'altres, d'acord? Però també en docència, a l'hora d'escollir quines notacions triem, quin llibre recomanem, hi ha un criteri bàsicament estètic. Hi ha altres aspectes dels que parlarem. Deixem-me centrar, ni que sigui a nivell anecdòtic, en dos d'aquests que són anecdòtics, i després ens centrarem en els primers, que són en els que hi ha a la teca. La primera cosa és gairebé una broma. El que teniu aquí és una pàgina d'un llibre que es va posar de moda als anys 80, que es diu El Tao de la Física, on es parla de les analogies entre la física de partícules i les religions orientals, d'acord? És una broma, El Friedhof Capra, quan posa aquesta pàgina, diguéssim, fa un paral·lelisme entre aquestes equacions, aquí veiem una pàgina plena d'equacions, i un text en sànscrit, no? Però és una broma que jo crec que té molt a veure amb el que estem xerrant. M'hi va fer pensar un company, quan va dir, escolta, però la disposició d'un text en matemàtiques que ens fa escollir un text per als alumnes o un altre, també compta. És a dir, hi ha un element estètic. I jo li vaig dir, tens raó, és veritat, escriure matemàtiques, quan escrivim matemàtiques, no és altra cosa que escriure. Escriure matemàtiques és escriure. I de la mateixa manera que un text filosòfic pot ser un camí ple de pedres, d'acord? Doncs, o pot ser planer, i et pot provocar un gaudi estètic, doncs amb les matemàtiques passa el mateix. L'estil compta, i l'estil implica escollir bé quina notació fem servir, quina disposició de text, quina tipografia. Els matemàtics tenen molt en compte això. Hi ha un dispositiu per escriure matemàtiques que es diu LaTeX, que justament es desenvolupa. El LaTeX és la manera en què els matemàtics piquem a màquina els nostres textos. I per què no ho fem amb el Word, diguéssim, no? Doncs no, hem hagut d'empescar-nos un sistema que es diu LaTeX,
que entre altres característiques, no és aquesta la raó principal per la qual es va desenvolupar, però entre altres característiques té l'element de que la tipografia és bellíssima, si un vol, d'acord? I la disposició del text és absolutament bellíssim, si un vol, d'acord? A mi, a més, aquesta imatge em produeix una certa gairebé plaer estètic. A mi em passa que quan veig rètols d'altres cultures en una llengua que no sé interpretar, en realitat gairebé tinc una certa, em produeix també una sensació estètica, no ho sé. Per mi és important cuidar aquest estil. Ja sé que no, és una part absolutament marginal de la xerrada, però el que us volia transmetre és aquesta idea. Escriure matemàtiques és escriure, i l'estil compta. I de la mateixa manera que en una obra literària l'estil defineix si aquesta obra ens proporcionarà el gaudi o no, doncs en matemàtiques passa exactament el mateix. Una última cosa tonta abans d'entrar en matèria. Les matemàtiques són comunicables. Ara us explicaré què hi ha en aquesta foto. En aquesta foto, quan el professor Jué em va convidar, de seguida vaig començar a parlar amb els meus companys. He de buscar alguns exemples, us posaré dos exemples només, de que siguin de resultats bonics, de demostracions que siguin boniques, d'acord? I el dia següent, jo vaig arribar tard al meu despatx, vaig arribar més tard del que era habitual perquè la meva filla estava malalta, i em vaig trobar la pissarra, aquí posa Víctor, i em vaig trobar la pissarra plena de triangles, de cercles, i no es veu gaire perquè la foto està feta amb un mòbil, i diu: la demo a mi m'agrada molt, no? M'agrada, aquesta demo m'agrada, i estic delitós d'esperar que vinguis perquè te la vull explicar. Jo no faria matemàtiques si no fes amb gent. No faria matemàtiques si no, les meves matemàtiques, els meus treballs, els faig amb persones amb les que m'agrada estar. És meravellós estar amb aquestes persones, és meravellós compartir les matemàtiques. I a mi m'agrada explicar les matemàtiques, i si no fos així, jo crec que no m'hi dedicaria. Per tant, una part de la seva bellesa és que ens permet relacionar-nos, ens permet comunicar, i l'acte de transmetre per mi és un acte que subverteix les lleis del mercat, perquè compartir, quan un ensenya, quan un mostra el que sap, s'enriqueix el que està rebent i s'enriqueix la persona que ho dona. I aquesta subversió del mercat també m'agrada i també la trobo bella, d'acord? Molt bé, la primera experiència. Jo els deia als companys: escolteu, digueu-me que els hi puc explicar a aquella gent un resultat que us agradi. Doncs és un clàssic, és a dir, per unanimitat, per golejada absoluta, anem a veure un resultat que els matemàtics consideren que per se és un paradigma de la bellesa matemàtica. Anem a explicar, d'acord? Aquest resultat és un resultat que apareix en un llibre que serà fonamental, que s'anomena Els elements d'Euclides, un llibre que està escrit en l'any 300 abans de Crist, i que en realitat no és un llibre, és una col·lecció de 13 llibres que parlen de problemes matemàtics, d'acord? I que, com veurem, jugarà un paper central. El resultat, ja us ha parlat el David, afirma el següent: hi ha un nombre infinit de nombres primers. Els nombres primers són importants pels matemàtics, ens agraden. Ens agraden per què? Doncs perquè són els àtoms amb els que muntem qualsevol altre nombre. Qualsevol altre nombre que els matemàtics hem inventat, els reals, els complexos, es basen en els números naturals. Els números naturals són els números, es diuen naturals perquè són els que ens serveixen per comptar. L'1, el 2, el 3, el 4, el 5, ens permeten comptar les vaques que tenim, les cabres que tenim, els diners que tenim, els amants que hem tingut, d'acord? Per tant, són els números més fonamentals que per poder funcionar per la vida. Doncs bé, qualsevol cosa que els hi passi als números naturals, d'alguna manera, aquests números naturals té a veure amb el que els hi passa als números primers, perquè els números primers són com els constituents de la matèria, els constituents d'aquests números naturals. Què és un número primer? Un número primer és d'aquell que només es deixa dividir per ell mateix i per l'1. Qualsevol número es deixa dividir per 1. Dividir és repartir. 23.500 piruletes, me'ls quedo jo, repartits entre 1, toca 23.500. Qualsevol número és divisible per 1. Però no qualsevol número és divisible de forma entera per qualsevol altre número. Per exemple, el 2 només es deixa dividir per 2 i per 1. És primer. El 3 es deixa dividir per 3 i per 1. Si tinc 3 piruletes, entre 1 sí, perquè li dono les 3 piruletes, entre 2 no. Per tant, és primer. El 4 ja no és primer. Per què? Perquè jo puc repartir. El puc d'alguna manera dividir, per exemple, entre 2.
D'acord? Per tant, quatre, doncs quatre piruletes, som dos persones, dos pel David, dos per mi, el quatre no és primer. El cinc torna a ser primer, només es deixa dividir per cinc i per un, primer. El sis ja no, hi ha diverses maneres, eh? Sis piruletes, la puc repartir a tres persones i en toquen dos, en puc repartir a dues persones i en toquen tres, ja no és primer. Llavors, la llista de nombre primers són aquests que deia el David, el dos, el tres, el cinc, el set... El 8 ja no és primer, el 9 ja no és primer, el 10 ja no és primer, l'11 sí que és primer, el 12 no, el 13 sí, d'acord? Anem fent d'aquesta manera. Doncs la qüestió és si hi ha un últim número primer. A l'època d'Euclides això era ben bé pel propi gaudi estètic, diguéssim. Avui en dia té implicacions importants a la criptografia, com a part, com ha dit en David. La qüestió és si hi ha un últim. Doncs la resposta d'aquest teorema que apareix en aquest llibre d'Euclides diu que n'hi ha infinits. El resultat pot semblar bonic o no, però el que troben molt bonic i recorden, jo crec que és perquè és segurament la primera vegada, com aquests nois de l'institut que comentaves, la primera vegada que veuen una demostració matemàtica, el que la gent et diu és que troben que la demostració és bonica. En què consisteix aquesta demostració? Doncs la demostració es fa per un mètode que es diu la reducció a l'absurd. La reducció a l'absurd consisteix en el següent. Què vols demostrar tu? Això vols demostrar blanc, en el nostre cas blanc vol dir que hi ha un número infinit de nombres primers. Molt bé, doncs anem a assumir tot el contrari. Anem a assumir negre. Anem a suposar que el que passa és negre. I jo ara vaig a fer tota una sèrie de passos lògics, no? Parteixo de que passa negre i jo faig un pas lògic ben fet, faig un altre pas lògic ben fet, faig un altre pas lògic ben fet, ben fet, ben fet. Si no passa res, continuo. I continuo fins que, fent passos lògics i per tant correctes, arribo a un absurd, a una contradicció. Arribo a que ha de passar una cosa i al mateix temps la contrària. Això es diu mètode de reducció a l'absurd. Llavors, és clar, si arribo a una contradicció, si passa una cosa i la contrària, i tots els passos que he fet per demostrar això eren correctes, i em remunto a l'inici, què és el que estava malament per haver arribat a una cosa que és una cosa i la contrària, per tant no pot ser? Doncs el que havia d'estar malament era el que afirmava al principi. Què afirmaves al principi? Que passava negre. Ah, doncs, el que passava negre és el que està malament i el que toca és dir que passa blanc. S'entén el mètode de demostració? Molt bé. Per tant, el que farem aquí és que ens ho juguem tot i diem, ah, dius que hi ha un nombre infinit de nombres primers? Doncs bé, doncs començo a suposar que hi ha un últim número primer, un primer més gran que tots, que li diré P. Clar, no sé quin és, però li diré P. I per tant, els números primers s'acaben amb aquest número P. I ara què vaig a fer? Vaig a construir un altre nombre, el vaig a construir, i aquest nombre el construiré de tal manera que veuré que al mateix temps que aquest nombre doncs, no pot ser primer perquè serà més gran, vaig a construir un nombre més gran, i el que vaig a veure és que no pot ser primer, perquè jo he suposat que hi havia un últim número primer, per tant tots els altres que venen per sobre no poden ser primers. Doncs anem a veure que ha de ser primer i arribaré a una contradicció. Què és el que estarà malament si jo he fet tots els passos bé? Doncs el que estava malament és suposar que hi havia un últim número primer. La construcció d'aquest nombre és molt senzilla. Agafo tots els primers, perquè un número sigui primer, no cal que provi que és divisible per tots els nombres que són més petits que ells, només cal que provi amb els números primers. Val? Llavors, el que faré és considerar aquest número, que li diré Q, és igual al nom, que es forma multiplicant tots els nombres primers fins l'últim, que he suposat que hi ha un últim, i afegir-li un. Doncs bé, aquest número... Ja sabia jo que no tenia pissarra, llavors m'ho he escrit, m'ho he portat de casa, d'acord? Els matemàtics sense pissarra estem perduts, diguéssim, eh? Això ens agrada embrutar-nos de guix i aquestes coses, no? Almenys a mi. Soc brut, David. Aleshores, aquest número anem a veure que hi ha un problema. Aquest número, mira, no és divisible ni per dos, ara veurem un exemple de que no és divisible, ni per dos, ni per tres, ni per cinc, ni per set, ni per 11, ni per P, això es podria comprovar, d'acord? Per tant, si no és divisible ni per 2, ni per 3, ni per 7, ni per cap altre número primer, i és clarament més gran, perquè el que faig és multiplicar el P per 2 i altres números, per tant ja el faig més gran i li sumo, coi, doncs si no és divisible per cap dels altres ha de ser primer, ja tenim la contradicció. Per tant,
Negre no pot ser, ha de ser blanc, i blanc era que hi ha infinits. La demostració és molt fàcil. Per exemple, si jo vull demostrar que aquest número, que és el 2 per 3 per 5 per 7 per P més 1, és divisible entre 5, doncs m'hi caben a quants? Doncs mira, m'hi caben a... Si el vull dividir per 5, m'hi cabran a 2 per 3... Per 5 no, d'acord? Per això poso aquest espai en blanc. Per 7, per P. Quan jo multiplico això i faig el que em va ensenyar la meva mestra, diguéssim, de l'EGB, d'acord? Allà amb la bata i tot plegat, d'acord? Ella no s'embrutava, però jo sí. Doncs quan jo multiplico aquest número, 2 per 3 per aquesta cosa per 5, clar, em queda aquí baix 2 per 3 per 5 per P. I la resta me'n dona 1. Per tant, no és divisible per 5, perquè la resta me'n dona 1. I això em passa pel 2, pel 7, per tots. Doncs, contradicció, reducció a l'absurd, d'acord? Si voleu passar la divisió, si la voleu passar, doncs la passeu, Molt bé. Doncs, aquesta demostració, per moltíssima gent, és un exemple de demostració elegant. Mínims recursos, d'acord? Perquè és dividir, és lo mínim, diguéssim. No tenim coses més senzilles, gairebé, d'acord? Però també audàcia, no? El matemàtic, un gran matemàtic de principis del segle XX, que es deia Hardy, George Hardy, en un llibre que es diu Apologia d'un matemàtic, Apologia d'un matemàtic perquè ell parla de la seva decadència matemàtica. Els matemàtics ens esgotem, és quasi un clàssic això. A partir d'un cert moment, d'una certa edat, jo ja estic entrant en aquesta edat, ens esgotem, d'acord? Llavors ell es disculpa a si mateix i diu, ja no tinc el vigor que tenia i estic entrant en la decadència matemàtica, i escriu, en particular dedica unes paraules precioses sobre la bellesa matemàtica, d'acord? I posa com a exemple també, és curiós, aquesta demostració com un exemple matemàtic bonic. I diu, la demostració es fa per reducció a l'absurd. Diu, una forma demostrativa que agradava, és un element emocional, d'allò més Euclides, i que és una de les millors armes dels matemàtics. Diu, és de llarg un gambit que supera qualsevol gambit d'escacs. Un gambit és una jugada d'escacs en les que tu, diguéssim, els que juguin escacs, és una jugada en la que un sacrifica una peça, tu dius, mira, col·loco aquest peó aquí, o un altre de més gran, per fer d'esquer, i que l'altre mogui i mati la peça, i llavors tu tens un avantatge, una superioritat sobre l'altre. Això és un gambit, una mena de sacrifici. Diu, un jugador d'escacs ofereix un peó, o ofereix una peça de valor més alt. Diu, però el matemàtic s'ho juga tot. Clar, nosaltres hem dit, què volíem demostrar? Blanc, doncs anem a suposar que és negre. M'ho jugo tot, no, és a tot o res. És una demostració i un mètode demostratiu audaç, perquè comencem negant allò al qual volia arribar. Molt bé. Voldria tornar sobre allò que ens deia Russell. Perquè és cert, en Russell, jo m'he posat una mica en contra, però en Russell no era en absolut una persona ni tonta, ni malcarada, ni geniu del contrari, era una persona, es veu que encantadora. En Russell té raó, és a dir, el cert és que en aquesta demostració ens és, bueno, fins i tot l'hem trobat audaç i ens hem vinculat emocionalment, però el cert és que és difícil emocionar-se amb segons quins mètodes demostratius. I aquesta fredor ha de venir d'algun lloc. Doncs bé, els matemàtics i els que hem ensenyat matemàtiques, durant 2.500 anys, hem viscut d'una manera escindida, hem tingut una doble vida, d'acord? I la doble vida aquesta prové, per citar dos noms, diguéssim, de Plató, i prové d'Euclides. Euclides, que és posterior a Plató, va escriure els elements, aquests 13 llibres, i aquests 13 llibres van constituir el cànon del que havia de ser la matemàtica i el que havia de ser la forma d'escriure matemàtiques, l'estil, per tant l'estètica, durant 2.500 anys. I encara avui en dia constitueixen el marc de referència. Cap dels grans de la nostra ciència va passar sense conèixer els elements. I cap vol dir ni Galileu, ni Kepler, ni Copèrnic, ni Kant, ni Descartes, ni Newton. Tots van haver de passar pels elements d'Euclides. Era un llibre de text fins fa 4 dies, fins ben entrat al segle XX, d'acord? Constitueix el marc de referència d'aquest estil, és el cànon. I la idea de bellesa de la geometria euclidiana, us citaré algunes frases, ha estat vista per molts
en la cultura occidental, estem parlant de la cultura occidental, atenció a la frase, com un besllum d'un altre món de perfecció i de certesa. Per molts era un exemple de que havia de ser, del que havia de ser realment un món que fos ideal, harmònic, d'acord? Era el cànon. Però què passa amb les matemàtiques? Per cert, aquí el que veiem és un fragment dels elements. Doncs el que passa és que l'estil del llibre d'Euclides és un estil, segueix el que en matemàtiques es diu hipotètico-deductiu, és a dir, es basa, com el que hem fet abans, en raonaments lògics, és una teoria, està formada, els elements, parteix de les mínimes elements que cal tenir en compte i el que fa és construir totes les matemàtiques d'aquests 13 volums seguint uns passos lògics, d'acord? D'això en diem estil sintètic. Què passa amb l'estil sintètic? És impecable, la demostració que hem fet abans és impecable. Els passos són lògics, són estructurats, no hi ha cap mena d'error, no hi ha cap possibilitat d'error, d'acord? De fet, els elements contenen imperfeccions i tal, però no ve el cas. Anem a suposar que tots és perfecte en els elements, d'acord? Però clar, no té cap mena, no dona cap mena de pista de com els matemàtics han arribat a aquests resultats, perquè els matemàtics, per demostrar els seus resultats, no fan servir el mètode hipotètico-deductiu sempre. És a dir, una cosa, per tant, els matemàtics hem viscut una vida escindida. Hi havia una manera a la qual s'arribaven els resultats, una manera que avui podem saber perquè hem aconseguit recuperar documents d'Arquimede, d'altra gent, que ens explicaven com s'ho feien per arribar a aquests resultats, però després, de cara a la galeria i de cara a com s'havien d'ensenyar les matemàtiques, no, com jo havia arribat no es pot explicar. Per què? Perquè s'ha de seguir, perquè al seu dia Plató ens diu que hem de seguir el mètode hipotètic-deductiu, hem de fer una demostració, hem d'aconseguir una demostració que sigui lògicament impecable, una demostració sintètica. Esclar, amb les demostracions sintètiques un no pot tenir una experiència emocional. En canvi, en la construcció del teu resultat t'hi pots implicar absolutament. Per tant, hem viscut aquesta vida escindida. Jo crec que la idea de Fredor prové d'aquí. Anem a veure què és una demostració sintètica. Serà l'última demostració que us mostraré. No volia atabalar amb moltes matemàtiques, d'acord? Per tant, serà l'última demostració que us ensenyaré. És un exemple de geometria sintètica. És un teorema que jo trobo preciós, per cert. És el segon teorema de Tales i és un dels que estava a la pissarra del meu amic, d'acord? El teorema de Tales diu el següent. Si jo tinc un cercle, com el que tenim aquí, em dic que hi ha un punter. Ah, perfecte, molt bé. I agafo dos punts, aquest punt A i C, que formen un diàmetre, és a dir, dos punts que passen, que la seva corda, la recta que els uneix, passa pel centre, això seria un diàmetre del cercle, d'acord? Doncs, si jo agafo qualsevol punt altre del cercle, un tercer punt del cercle, com aquest punt B d'aquí, d'acord? Forma, l'angle aquest que forma, aquest angle d'aquí, sempre serà de 90. I no importa si el punt B l'he col·locat aquí, o aquí, o aquí, o aquí, o aquí, o aquí, sempre serà de 90 graus. Això es coneix com a segon teorema de Tales. Anem a veure una demostració sintètica, una demostració que faré servir un llenguatge modern, un llenguatge en el que faré una sumes, posaré uns símbols i aquestes coses, perquè l'estil d'Euclides no hi havia símbols, tots aquests símbols es van desenvolupar, diguéssim, posteriorment. Era un estil explicat, era un estil geomètric, era bla bla bla, eren paraules, diguéssim. Doncs la demostració diria el següent. Primera cosa, doncs la primera cosa que observaré és, el que faré serà, aquí tenim la posició inicial, els meus dos punts que formen un diàmetre, i un tercer punt que l'he posat on m'ha donat la gana, d'acord? I aleshores, el que faré serà afegir, considerar una recta que va des del centre del cercle fins a aquest punt d'aquí, d'acord? Quan hi afegeixo aquesta recta d'aquí, què passa? Se'n formen dos triangles, tothom els veu, aquest triangle d'aquí i aquest triangle d'aquí, ara els veureu millor. Bueno, no es veu, he posat dos colors que veig que en el projector es veuen molt iguals, en el meu PDF es veuen diferents, però bueno, es veuen bastant iguals aquí, no importa. Tenim clarament un triangle i un altre triangle, se'ns han format dos triangles. Aquests triangles tenen una particularitat, són triangles isòsceles, d'acord? Els triangles isòsceles són aquests triangles que tenen dos costats iguals, aquí teniu un triangle isòsceles, clarament aquests dos són iguals, aquest no, però aquests dos són iguals, d'acord? Per què són dos triangles isòsceles? Fàcil, perquè mireu,
Clar, com que estem sobre una sobre un cercle, aquesta longitud d'aquí, que és el radi, és la mateixa que aquesta longitud d'aquí, que és el radi del cercle. Per tant, aquests dos costats d'aquí són iguals, d'acord? Per tant, aquest triangle d'aquí que en el meu PDF és de color vermell, doncs és un triangle isòsceles, i aquí el mateix. D'aquí aquí tenim un radi, d'aquí al B tenim un radi, aquí tenim un segon triangle isòsceles. Ara què passa? Anem a considerar els angles aquests, aquest d'aquí, aquest d'aquí, aquest d'aquí. Aquests angles s'anomenen angles base, s'anomenen angles base. Jo els he posat unes lletres gregues perquè els matemàtics ens agraden molt aquestes lletres gregues, d'acord? Però no us sentiu intimidats, d'acord? Senzillament és un signe per denotar el nom d'aquest angle. Llavors, un segon resultat que jo tindré en compte és que quan jo agafo un triangle isòsceles, un triangle que té dos costats iguals, les dues bases, els dos angles base, és ben conegut pels matemàtics, diguéssim, que aquests dos angles base són iguals, d'acord? Podeu mirar en aquesta figura d'aquí, que també la podeu passar si voleu. No us vull atabalar, però els la portava justament per això. Llavors, fixeu-vos. Per tant, fixeu-vos, torno aquí, tinc el meu triangle inicial, jo vull demostrar que aquest angle d'aquí fa 90 graus, d'acord? El que faig és traçar aquesta recta, se'n formen dos triangles que són isòsceles, i per tant els seus angles base, aquest d'aquí i aquest d'aquí, els he dit alfa, d'acord? Són iguals, alfa i alfa, i aquí aquest que li he dit gamma i gamma són iguals, d'acord? Però què passa? Doncs que també a mi i a tots vosaltres ens van ensenyar que la suma dels angles d'un triangle dona 180. Doncs anem a mirar, doncs si això és veritat, alfa més gamma han de ser 180. Però esclar, alfa més gamma ha de ser 180. Però fixeu-vos que el meu angle, el que jo volia provar que era 90 graus, és justament aquest angle d'aquí, alfa més el gamma. Per això aquí el veieu dintre d'un parèntesi, com vulguem dir. Aquest el junto. Per tant, el que tinc és que alfa més gamma i alfa més gamma suma 180. Coi, doncs això vol dir que alfa més gamma ha de ser 90. I hem acabat la demostració. A mi la demostració em sembla molt bonica, perquè és el que us deia abans, mínims recursos, que menys que traçar un radi, i després mirar i dir, ostres, tinc dos triangles que són isòsceles, aquests angles han de ser iguals, la suma ha de ser 180, ostres, per tant aquest tio d'aquí ha de ser 90. Minimalitat de recursos. Ara, aquesta demostració, estil sintètic, és un exemple de què és l'estil sintètic, no ens diu res de com es va arribar al resultat de que aquell angle d'allà havia de ser 190. En cap moment. No costa gens imaginar a uns paios passant-s'ho bé, dibuixant un cercle a la sorra, d'acord, traçant un diàmetre i dient, ostres, si agafo aquest angle d'aquí, això sembla un angle recte, un angle de 90 graus, i si agafo aquest punt d'aquí, sembla un altre recte, i si agafo aquest punt d'aquí, també sembla un altre angle recte, i arribant a la conclusió, coi, doncs posi el punt on posi, arribaré a un angle recte. No costa res imaginar que això va ser descobert així, i segur que els hi devia fer molta gràcia, d'acord? Però la demostració no ens diu res de com s'ho van empescar per arribar a aquest resultat. Estil sintètic, la manera en què s'han transmès les matemàtiques durant 2.500 anys, contra un estil que no sé com dir-li, analític, inductiu, d'acord, que seria la manera en què realment els matemàtics treballem per arribar a descobrir els nostres resultats. Una vida separada. Hi ha la vida A, que ens proporciona un gran plaer, i una vida B, que ens dona de menjar, però que és més freda, austera, severa, excel·lent, inhumana, i totes aquelles coses que deia el Russell, d'acord? Molt bé, aleshores, per cert, dos comentaris, breus, Clar, per demostrar aquest resultat jo he fet servir dues coses. Primer, que els angles base d'un triangle isòsceles són iguals, i una altra que la suma dels angles d'un triangle sumen 180. Aquestes dues coses no són evidents, caldria demostrar-les. Els elements d'Euclides justament parteixen d'aquesta idea. La idea és dir, bueno, molt bé, jo volia demostrar això. Vale, què he necessitat? Això. Doncs ara caldria demostrar-ho. I vaig enrere, que clar, necessitaria més recursos per demostrar aquests altres dos resultats. Doncs la idea dels elements d'Euclides és, quins són els mínims recursos
que necessito, el mínim mínim essencial que necessito, i construeixo la matemàtica de forma deductiva a partir d'aquests mínims recursos. Aquests mínims recursos, d'acord, són un conjunt de definicions, cinc postulats i cinc nocions comunes, que són aquests d'aquí, que no entrarem senzillament, però són coses, anem a dir, força raonables de ser assumides. Això és el mínim que necessito assumir per poder deduir tota la matemàtica euclidiana, que és tota la matemàtica fins a entrar al segle XX, diguéssim, vale? Al segle XIX, de fet. Per exemple, que un segment d'una recta es pot perllongar indefinidament. És a dir, penseu que pels grecs, diguéssim, tenien un problema, és a dir, sí que coneixien que les coses poden allargar-se fins a l'infinit, però no els agradava gens. Ells distingien entre el que era limitat i el que era il·limitat. I uns senyors que es deien pitagòrics deien, les coses il·limitades no molen, eh? Estan associades al bé, està a lo limitat, diguéssim, no? Llavors Euclides diu, mira, la recta, jo si tinc una recta i si traço un segment, i per ell una recta és traçar un segment, això ho puc estendre indefinidament. Jo el puc anar allargant, d'acord? Aquesta recta infinita que per nosaltres està clarament assumida, en aquell moment no està clarament assumida, però és raonable assumir que jo quan jo traço un segment amb una recta el puc anar allargant indefinidament. I són aquest tipus de, aquests són els mínims elements a partir dels quals tot es construeix tota la matemàtica euclidiana i per tant tota la matemàtica fins que això entra en crisi en el segle XIX, però això és una altra pel·lícula, eh? Molt bé. A mi el que m'agradaria ara és ja no parlar tant de la nostra vinculació estètica personal, no? Que hem vist que una mica està truncada per l'estil expositiu d'aquests 2.500 anys d'història. El que m'agradaria és veure com nosaltres, com a civilització, hem anat dipositant sobre els objectes matemàtics tota una sèrie de, diguem, anhels, d'acord? Però també creences, d'acord? I el que m'agradaria transmetre-us és que hi ha un nucli de creences que venen a dir que hi ha, que malgrat que nosaltres vivim en un món caòtic, terrible, hi ha malalties, envellim, ens portem malament, hi ha guerres, hi ha desolació, hi ha gent que passa gana, d'acord? El nostre món és caòtic, però hi ha una realitat transcendent, d'acord? No cal anar-se a les religions, per pensar, diguéssim, que hi ha un nucli de creences així, i aquesta realitat transcendent, d'acord? Per descomptat, allà tot aquest caos que ens envolta no existeix, les coses són més harmòniques, les coses són, d'acord? Doncs són d'un altre tipus. És la vella parella de duals que es diu cosmos i caos. El cosmos és aquest ordre que se pressuposa que hi ha en l'univers, i el caos són les forces del mal que ens fan la guitza i que fan que la nostra experiència quotidiana sigui terrible. Aquestes parelles es poden veure, per exemple, quan anem al British Museum i veiem els relleus de Mesopotàmia i els relleus babilònics, on hi ha tota una sèrie de déus que simbolitzen l'ordre, que lluiten contra els déus que simbolitzen el caos, d'acord, i que ens fa la guitza. En matemàtiques, i per extensió a la resta de ciències, això es reflecteix en diversos corrents filosòfics, però jo només en destacaré un, diguéssim, que és el pitagorisme. El pitagorisme matemàtic afirma que pressuposa que el nostre univers és, com deia Filolau, sobre el 480 abans de Crist, doncs que nosaltres, el nostre univers és regular, per tant predictible, i aritmètic. Aquesta és la paraula clau. Què vol dir que l'univers és regular, predictible i aritmètic? Doncs regular vol dir, home, jo espero que si avui se'n va a dormir el sol, demà se lleva per allà, i que l'endemà tornarà a anar-se a dormir per aquí i se llevarà per allà, i això passarà, és regular, d'acord? Això ens permet fer prediccions, ens permet dir, bé, doncs si això ha passat un dia i un altre i un altre i un altre, doncs això passarà. I no només aquest fet, sinó altres fets més subtils. Veurem que any rere any, doncs el sol ha variat del lloc on ha sortit, exacte, i així anem construint l'astronomia. Però el que és important d'aquí, perdoneu,
Bueno, aquí tenim els personatges que mencionaré. Aquest senyor d'aquí és Filolau de Crotona, evidentment, i aquí tenim el seu gran mestre, el Pitàgores, i aquest senyor d'aquí és Arquites de Tarent, sobre els que us vull parlar, d'acord? El que és important d'aquesta frase és que l'univers és aritmètic. I què vol dir que l'univers és aritmètic? Oh, vol dir que és accessible al número, és a dir, que el puc explicar amb relacions numèriques. I això és una creença. És a dir, això és un pressupòsit, diguéssim, que està, diguéssim, que podríem no haver-lo assumit, però el vam assumir, i el vam assumir fa 2.500 anys, i no ens hem sortit d'aquí. La nostra física és essencialment una física matemàtica. Per tant, nosaltres partim de la base que el nostre univers és accessible al número, és accessible a les matemàtiques, és accessible a l'explicació via les matemàtiques. D'acord? Filolau va plantejar, va ser el primer a plantejar aquest univers. Fixeu-vos que parlo de Filolau i parlaré d'Arquites i no parlo de Pitàgores, perquè en realitat sobre Pitàgores en sabem molt poc. Totes aquestes teories, de fet, la de Filolau, la d'Arquites i la d'altres pitagòrics, a nosaltres ens arriben a través de Plató. Plató és una mena de monstre a la filosofia. Hi ha gent que diu, fa l'acudit de dir que tota la filosofia occidental és un llarg comentari a Plató. Val? És que és demolidor. La influència que té Plató és bestial sobre el nostre pensament occidental, i les idees pitagòriques a nosaltres ens arriben a través de, i per tant matemàtiques, i del que havien de ser les matemàtiques, ens arriben a través de Plató. Per exemple, els elements d'Euclides tenen la forma hipotètica deductiva perquè Plató estableix que la forma d'escriure matemàtiques és la forma de successió lògica, de concatenació lògica de pensaments, d'acord? Sobre Pitàgores en sabem ben poc. Sabem que era un líder religiós i que per tant era un líder polític perquè estava vinculat, i per líder religiós hem de pensar en una cosa bastant més esotèrica que algú que fa ofrenes als déus olímpics en absolut. Estem parlant del que avui en dia anomenaríem un xaman, és a dir, algú que fa determinades pràctiques perquè la seva ànima s'emboli, viatgi a l'altre món i torni amb coneixements de tipus místic. És cert, sí que és cert que la secta pitagòrica, la gent que estava, diguéssim, ficada en l'àmbit dels pitagòrics, utilitzaven el número com a base per construir l'univers, però hem de pensar que bàsicament segurament no era tal com el coneixem en les matemàtiques, sinó que era més aviat per pràctiques de tipus endevinatori, numerològic, d'acord? De tipus místic. Això perviu. Si vosaltres poseu bellesa matemàtiques a Google, bàsicament trobareu una infinitat de pàgines que tenen a veure amb concepcions, diguéssim, de l'univers místiques, d'acord? I això perviu encara, d'acord? I aleshores, el pitagorisme matemàtic científic, entre cometes, en realitat no tenim elements històrics per atribuir-los a Pitàgores. El que sí que tenim elements per atribuir-los és a Plató. I Plató sembla ser que els rep bàsicament de dues influències: de Filolau, de qui sembla que va comprar uns llibres que Filolau va escriure. De Filolau se'n conserven petits fragments, tenim molt pocs fragments, d'acord? Que venen a dir aquesta idea: univers regular, predictible, aritmètic. Filolau tenia un model de l'univers amb 10 cossos celers, al centre no hi havia la Terra, sinó que hi havia un foc primigeni, d'acord? I Arquites. Arquites va ser una persona que va aplicar les matemàtiques a la mecànica, i és segurament la persona, potser és la persona que realment, quan es parla de Pitàgores, segurament us ve al cap, perquè haureu sentit parlar, doncs, que les relacions matemàtiques i l'harmonia a la música. És molt probable que això provingui d'Arquites i no de Pitàgores, realment. No hi ha cap element que ens faci pensar més que la nostra pròpia tradició. Si ens dona temps, potser el torno obert de paraules, perquè vaig trobar fantàstic descobrir que la nostra imatge de Pitàgores com aquest savi, quan es forma, és molt curiós, en podem parlar més tard si voleu. Doncs bàsicament aquesta idea de que les escales musicals tenen a veure amb relacions matemàtiques i tal, doncs ve d'Arquites. I també, i això ho recull Plató, que els polítics han d'aprendre matemàtiques, que els polítics han d'aprendre geometria. Per què han d'aprendre geometria segons Plató? Doncs perquè una persona que s'ha instruït en l'harmonia que transmet la geometria, d'acord? Una persona que s'ha instruït en l'harmonia amb la qual es relacionen els nombres, serà una persona que tindrà un talant just, harmònic, i per tant les seves polítiques seran justes, harmòniques,
i tot això que sabem que no és veritat, diguéssim, val? Però el que ens interessa és que aquestes, direu, bueno, però això eren creences dels grecs fa molts anys d'això, misticisme. Bé, doncs el que m'agradaria mostrar-vos és com aquesta herència del pitagorisme perviu a l'essència contemporània, però abans de tot m'agradaria posar-vos una història de decepció i honestetat. És la història del senyor Kepler, és l'astrònom més important del Renaixement, més important que Copèrnic, perquè Copèrnic total va fer la hipòtesi de posar el Sol en el centre de... Però això ja ho havien fet altres. Aristarc, per exemple, en el segle II. I ho sabíem, diguéssim, i se sabia en aquell moment, d'acord? Kepler fa una cosa impressionant. Kepler, quan estudia, quan era un nen i estudia al seminari de Marlborough, evidentment al seminari va estudiar grec, llatí, teologia, evidentment, música, evidentment, i també la geometria d'Euclides. La lectura de la geometria d'Euclides li produeix una experiència mística. Fixeu-vos l'element afectiu, la vinculació afectiva de la qual us parlava. Aquest senyor escriu: la geometria existia abans de la creació, és coeterna amb la ment de Déu. La geometria oferia a Déu un model per la creació. La geometria és Déu mateix. Quan un té experiències místiques fent matemàtiques és perquè hi ha una vinculació afectiva. D'acord? El Mysterium Cosmographicum, que es va publicar el 1596, Kepler descriu un univers harmònic, com Filolau, 2.000 anys abans que ell, però atenció, aquest univers harmònic que descriu Kepler havia de ser la demostració de la saviesa i l'elegància de Déu. Aquesta era la base. I quin era el model de Kepler? Doncs és aquest que veieu aquí. Kepler pressuposava que, evidentment, es donava per fet, des de l'època pitagòrica, des de l'època de Filolau, que els planetes s'havien de moure amb moviment circular i uniforme, és a dir, a la mateixa velocitat, sense acceleracions i deceleracions. Sempre s'havien de moure els planetes de forma circular i a la mateixa velocitat. El que Kepler va proposar és que les òrbites dels planetes havien d'estar posades en la mateixa proporció en la qual s'hi encabeixen aquests objectes d'aquí que s'anomenen els cinc sòlids platònics o cinc sòlids pitagòrics, en diuen alguns, que són aquests d'aquí: el tetraedre, l'hexaedre, l'octaedre, el dodecaedre, l'isocaedre. Què són aquests objectes? Aquests objectes són poliedres, és a dir, objectes formats de diverses cares. La paraula poliedre significa això, objectes formats per diverses cares, i la particularitat que tenen és que són els únics, no n'hi ha més, poliedres formats per cares que són iguals. Aquí tenim triangles, equilàters, quadrats, triangles, equilàters, pentàgons, i aquí novament triangles. No n'hi ha, és a dir, quan nosaltres érem petits, ara les pilotes de futbol són molt rares, quan nosaltres érem petits les pilotes estaven fetes a base de pentàgons i diria que hexàgons, no? Això no és, això és un poliedre, però no és un poliedre regular, diguéssim, aquesta és la idea, no és un sòlid platònic. Aquests sòlids estan descrits en el llibre 13 d'Euclides, que Kepler se'l va empapar, d'acord? I Plató exhortava, no sé si és en el Teètet o en el Timeu, no ho recordo, però em sembla que és el Teètet, exhortava a estudiar aquests objectes perquè s'havia de, perquè era el pas previ per desenvolupar l'astronomia, literal, d'acord? Per tant, ell el que va fer va ser dir, doncs jo segueixo Plató, era, en aquell moment estava, es revifava el platonisme, era l'època del Renaixement, hi havia els filòsofs neoplatònics, d'acord? Kepler estava ficat en tot això i el que va dir és: si jo vaig col·locant aquests objectes uns dintre l'altre, em donaran la proporció en la qual han d'estar les òrbites. Però què passa? Passa que Kepler entra en contacte amb l'astrònom de posició més important del seu moment, que era Tycho Brahe. Tycho Brahe és un astrònom que defensava el model geocèntric, però com a astrònom de posició era inigualable, d'acord? Tenia les millors observacions. Ell el visita en vida, no obté les posicions astronòmiques que li convenen per intentar demostrar que la seva teoria no estava demostrada. Ell proposava aquest model però l'havia de demostrar, d'acord? I a la mort de Tycho Brahe aconsegueix que la família li cedeixi els seus càlculs i el que arriba és que no li quadra el seu model. El seu model no li quadra. I al final li acaba quadrant uns objectes també estudiats de mala gana. Això ho dic jo. No.
estudiats una mica de mala gana en els elements d'Euclides, que són les elipses. El que va descobrir Kepler és que els planetes es movien traçant, en comptes de cercles, elipses, que les elipses són com una mena de cercles deformats, són òvals, i en comptes de tenir un cercle tenen dos punts importants que es diuen focus, d'acord? I el Sol, doncs els planetes segueixen aquests moviments elíptics, d'acord? I tenim el Sol en un d'aquests extrems d'aquí. Kepler va publicar aquests descobriments, els dos primeres lleis, i també va descobrir que la velocitat no és constant. Quan el planeta passa a prop del Sol, això es diu el periheli, va més ràpid que no pas quan està lluny del Sol. Kepler va publicar aquests descobriments en un llibre que es deia Astronomia Nova, però se li trenca el món, se li cau el món. En cartes escriu: si els planetes són llocs imperfectes, per què han de ser-ho les seves òrbites? Això denota una decepció. Elipses, havent-hi cercles, la paraula elipse vol dir mancada de. Mancada de. Una elipse és una cosa mancada de. En realitat no és mancada del que vaig a dir ara, però podria ser. És mancada d'un angle que tal i qual, no importa. Però mancada de què? Doncs que li manca ser un cercle. És un cercle imperfecte. Va ser una decepció brutal per Kepler, això. Quan Kepler parla d'això, diu: després de tots aquells anys, després d'estudiar les dades que em va donar Tycho Brahe, després de tota la feina, després d'anys de treball, només em va quedar una carretada de fem. Aquesta és la decepció del Kepler. Però Kepler ho va publicar, la tercera llei, va tornar a publicar el Mysterium, una nova edició, explicant el seu model i explicant per què era fals el seu model. No tenim exemple de major honestetat que aquesta. Però el que és impressionant és que avui dia, i molt abans d'avui dia, pensem que les lleis de Kepler són precioses. Ho discutíem, David, que sí. L'univers és bell, és elegant, és subtil, és fascinant. Quan veiem l'univers, els planetes movent-se en simuladors, per exemple, i veiem, sabem que el Sol, aquestes elipses són si pensem que el Sol no es mou, però el Sol es mou. De fet, el ball del Sol amb els altres planetes, perquè també s'afecten les gravetats dels uns als altres, i això fa que el Sol també es vagi movent d'aquest focus, va fent una mena de dansa i els planetes van girant al voltant d'ells, seguint aquestes trajectòries que són elíptiques. És fascinant, és bonic, Kepler, ho vas fer bé. I a més, les teves lleis ens semblen meravelloses perquè tenen aquells aspectes que havíem dit abans. Són simples i utilitzen mínims recursos. El que passa és que el nostre sentit estètic va variar i va incorporar, i les elipses ens semblen boniques, i el que a Kepler li semblava una carretada de fems, estèticament, per nosaltres és d'una gran bellesa, perquè són simples, perquè són elegants, perquè ho tenen tot, són un paradigma, d'acord? De la bellesa matemàtica. Però em direu: vale, molt bé, però tu has dit que l'essència del pitagorisme, i Kepler, que era un neoplatònic, estava empapat de pitagorisme, d'acord? No sé si perviu en la ciència actual. Bé, doncs us vull explicar per què perviu. Nosaltres encara seguim pensant que l'univers és aritmetitzable, accessible al número, i és bell, i és simètric, i seguim buscant la bellesa en l'univers a través de la bellesa de les matemàtiques. Doncs us he d'explicar què és la simetria. És un fet que tots sentim sensibilitat per la simetria. Quan veiem aquesta taula parada, sabem que ens espera el plaer de la conversa, el plaer d'estar amb uns amics, no? I aquesta taula parada, que nosaltres hem parat pels nostres amics, d'acord? L'hem posada, no l'hem posat als plats de qualsevol manera, els hem posat, hem tingut cura, hem disposat els plats d'una forma un davant de l'altre, hem tingut aquesta cura, tractar-nos bé és tractar-nos en cura, això és una forma de tractar-nos en cura, d'acord? Tenim aquesta simetria d'aquí per demostrar que tot està en ordre, que tot està en pau i que tot està disposat perquè nosaltres tinguem una conversa, d'acord? Molt bé, doncs les coses simètriques ens agraden. Què és la simetria? Aquí tenim un vitrall. La simetria, aquest vitrall és simètric, en quin sentit? Per nosaltres, simetria vol dir que el que hi ha aquí s'assembla al que hi ha aquí i que el que hi ha aquí s'assembla al que hi ha dalt. Això és ser simètric. Anem a rigoritzar això una mica més. Per nosaltres, simètric, un objecte és simètric quan, per exemple, en un programa de dibuix,
Imagineu-vos que jo traslladés la part de baix, la canviés per la part de sobre, i la part de sobre per la part de baix, i jo no me n'adonés. Aquest objecte hagués quedat invariant per una transformació feta amb aquest programa de dibuix. Això en diríem un objecte simètric. I aquest canvi que jo hagués fet amb el programa de dibuix també seria el mateix si jo hagués passat, li dic, canvia tot el que està a l'esquerra i posa-m'ho a la dreta i a l'inrevés, d'acord? Doncs això en matemàtiques es diu fer una transformació. Quan un objecte queda invariant, és a dir, la paraula clau és invariant, quan un objecte queda igual després d'haver-li fet una transformació, diem que un objecte és simètric. Per tant, el concepte de simetria l'heu de vincular al concepte d'invariant quan li faig alguna cosa. D'acord? Aquí tenim un altre objecte simètric, la cúpula d'una mesquita. Si jo ara transformo, és a dir, faig una còpia d'aquesta part amb un programa d'aquests tipus CorelDRAW o el que sigui que es fan servir ara, no sé, sóc un antic jo, i aquesta part la porto aquí, doncs tindria la mateixa figura. Si aquesta part de baix la porto dalt i la de baix a dalt, veuria essencialment la mateixa figura, d'acord? Tenim simètric. Aquests dos objectes, el rosetón, potser no ens sembla especialment vell, però sí, no? La cúpula d'aquesta mesquita ens sembla bonica, per què no, arquitectònicament? I després hi ha simetries més complexes. A mi aquesta figura m'agrada. M'aporta pau, serenor, té un regust oriental i també té una simetria una mica més complexa que la que hem vist abans. Un paradigma del que ens sembla art bonic, aquest autorretrat de Duré. D'autorretrats de Duré n'hi ha a cabassos, se'n va fer molts, però aquest té alguna cosa especial. Què té d'especial? La simetria. Sí, és veritat, hi ha uns elements que trenquen la simetria. Aquesta mà, aquí es veu la camisa, diguéssim, això trenca la simetria, però bàsicament a tots quan veiem aquesta imatge ens ve, jo crec que és un paradigma, ens ve la imatge, pensem en Crist, no? D'acord? I això no és casual. Per què? Doncs ens ve la imatge de Crist perquè, de fet, el que distingeix aquest autorretrat dels altres autorretrats que es fa és que els altres autorretrats que fa Duré són uns autorretrats no de perfil, sinó, no sé com dir aquesta posició que ens feien abans per fer la foto del DNI, diguéssim, no? De mirar així com de biaix, d'acord? I aquí està mirant frontalment. I aquesta mirada frontal a l'espectador és una mirada que permet que l'artista pugui posar elements de simetria. I aquesta simetria estava reservada només a l'art religiós. Per tant, a la que nosaltres hem vist elements simètrics, ens ha vingut de seguida, el nostre inconscient ha actuat i ens ha fet veure una imatge religiosa perquè la simetria estava associada a la superioritat religiosa, diguéssim, que impregnava, diguéssim, els conceptes artístics d'aquell moment, d'acord? Així doncs, un objecte matemàtic és un objecte simètric, és un objecte invariant per certes transformacions. El que us he comentat abans, tenim aquí un triangle, per exemple, és simètric respecte d'aquest eix d'aquí, perquè si jo transformo, la paraula és transformo, aquesta part de la dreta a l'esquerra i de l'esquerra a la dreta, es queda igual. Molt bé, doncs el que és important és que en aquest llibre de física teòrica, un llibre que serveix per explicar la física, que serveix per entendre la física actual, la més contemporània, ens diu, és un llibre escrit d'una forma molt informal i molt bonica, diu, pels matemàtics val la pena estudiar la simetria només per la seva bellesa. Però la simetria també és molt important en física, perquè permet estudiar situacions que d'altra forma serien molt complicades. Les teories Gauge, que són les més boniques i simètriques lleis de la física, i ara parlarem què vol dir per simètriques, que coneixem. Les nostres actuals teories de l'electromagnetisme, les forces febles i fortes i la gravetat són totes teories Gauge. És a dir, les nostres teories que expliquen les forces fonamentals de la natura, que són la força electromagnètica, per la qual s'atreuen, per exemple, els imants, d'acord? Les forces fortes i febles són
forces que es donen a l'interior dels àtoms i que mantenen l'estructura atòmica unida, i la gravetat, que ens permet estar aquí sentats i no sortir disparats pels aires, i que fa que els planetes tinguin aquesta dansa tan maca, diguéssim, de la que parlàvem, són totes teories Gage. I què són les teories Gage? Doncs són teories que utilitzen la simetria. En quin sentit utilitzen la simetria? Si ara se'n perden una mica, no passa res, eh? És només perquè apareixeran unes petites equacions. Bé, els objectes que estudia la física bàsicament es diuen camps. Camps. Un camp què és? Un camp és una propietat de l'espai, d'acord? Camps tensorials, camps vectorials, és una propietat de l'espai. Jo aquí, nosaltres estem aquí, si nosaltres col·loquéssim un imant no canviaria res aparentment, però si fóssim una partícula carregada elèctricament que es movés, ens passarien coses. Jo aniria per aquí pululant, d'acord? I com que hi ha l'imant per aquí, veuria que la meva trajectòria es desvia, d'acord? Per què? Perquè hi ha una propietat de l'espai que ha canviat. En aquest cas, hi ha hagut un camp electromagnètic que fa que l'espai hagi canviat, eh? D'acord? Aquí veiem, per exemple, quan tirem llimadures de ferro sobre el paper, veiem que s'orienten d'aquesta manera. Si tinguessin llibertat de moure's pel paper i no hi hagués fricció, doncs farien una excursió seguint aquestes trajectòries que anomenem òrbites, d'acord? Com les òrbites dels planetes, d'acord? Així doncs, un camp és una propietat de l'espai. Els camps que estudia la física venen descrits per certes equacions, com aquelles de la broma del Fritz Hoff Capra, que veiem les equacions aquelles són equacions de camp, expliquen camps, camps d'interacció de partícules, camps de física d'altes energies, d'acord? Són equacions complicades, difícils, que cal un llarg entrenament per entendre, d'acord? I el que és important és que aquestes equacions complicades i difícils els hi passa una cosa, i és que les seves solucions són invariants per certes transformacions. Ara explicarem què és això d'invariants, però recordeu que la paraula invariança està associada a la simetria, d'acord? Per tant, són simètriques, són equacions simètriques en el sentit de que les solucions d'aquests camps són invariants quan jo faig transformacions, és a dir, dic, bueno, si en comptes de mirar-m'ho així, m'ho mirés d'aquesta manera, ho veuries igual. Doncs això en diem una propietat simètrica. No se m'espantin, si us plau. Això és una equació de les que estudia la física, però una equació de joguina. Aquesta és una equació per jugar, diguéssim, d'acord? Això se'n diuen equacions diferencials. El que és important és que aquesta equació no explica cap fenomen de la física, cap ni un, eh? D'acord? És només per jugar. El que és interessant és que el que he pintat aquí són les seves trajectòries. Us en recordeu de l'imant? Si haguéssim estat una partícula carregada, haguéssim seguit una trajectòria. Això se'n diuen òrbites. Per cert, em permeten que em passi 5 o 6 minuts de la xerrada? És que tinc moltes ganes d'explicar-los el final, d'acord? I no vull córrer. Llavors, les trajectòries d'aquestes partícules, si deixéssim una partícula evolucionar segons aquestes equacions d'aquí, els hi passaria això. Si jo fos una partícula que sortís d'aquí, espiralaria cap a aquest cercle d'aquí, que és una òrbita periòdica, de les que els hagués agradat als pitagòrics, perquè és un cercle perfectíssim, d'acord? Si jo surto d'aquí, espiralaria i em passaria la vida donant voltes al voltant d'aquesta òrbita periòdica d'aquí. Aquest dibuix d'aquí és simètric. Si jo ara el roto amb un programa d'aquests de retoc de dibuix, d'acord? Si jo ara el roto, doncs, i perquè aquí vostès, clar, vosaltres veieu unes quantes trajectòries, però heu de pensar que això està ple de trajectòries, eh? Si jo ara el roto, d'acord? Sempre el veuria igual, sempre igual, sempre igual, sempre igual. Doncs això, aquesta invariança, sempre tenir el mateix aspecte, vol dir que això és invariant per rotacions. Si jo vaig rotant, sempre veig el mateix dibuix. Doncs diem que aquest camp, que en aquest cas no és un camp que expliqui cap fenomen físic, és una equació de joguina, diguéssim, doncs aquest camp seria un camp que tindria una simetria. I els matemàtics, a cada grup de transformacions, els hi hem posat un nom. En aquest cas, les rotacions es diuen SO2 o també U1. És un nom, d'acord? Doncs bé, la descobrir lleis de la física, avui en dia, de la física fonamental, vol dir descobrir quines són les equacions, les solucions de les quals són invariants per certs grups de transformacions. Per exemple, si jo estigués descobrint les equacions que regeixen el que s'anomena el model estàndard, el model que explica la física de partícules,
hauria de buscar, si volgués descobrir-les, que ja estan descobertes, són les deuen equacions de Young-Mills, d'acord? Si volgués descobrir aquestes equacions, que són les que expliquen com interactuen les partícules amb altes energies, el que hauria de buscar és quines equacions són aquelles que són invariants per un grup de transformacions molt complicat que es diu SU3 per SU2 per U1, però no ve el cas el que és. El que és important d'entendre és descobrir lleis de la física, és descobrir equacions, les solucions de la qual són invariants per certes transformacions, és a dir, que són equacions simètriques. Simetria igual invariança. Estic acabant, però m'agradaria... em queden dues cosetes per explicar que faré breument. Així doncs, la nostra física es centra sobre objectes que són simètrics i per tant són objectes que considerem bonics. Sembla, diu el senyor Hasewinkel en aquest article publicat en un llibre que parla de la conferència del Premi Abel, que s'intenta que sigui el Premi Nobel de Matemàtiques, d'acord? Diu, sembla que molts objectes matemàtics importants són agradables, bells i elegants, fins i tot de forma poc raonable. És a vegades corprèn que tot sigui tan bonic, no? Ja, evidentment, algú podria dir, hi ha un principi antròpic, si aquests objectes no fossin agradables, no els entendríem i, per tant, no els sabríem descriure. I això em porta a la següent pregunta. Per cert, aquest és el senyor Hadamard del que us parlava abans, d'acord? I aquest és el seu llibre, Psicologia de la invenció en el camp matemàtic. I això em porta, saltaré aquesta transparència, em porta a fer-me la següent pregunta. Jo em pregunto si l'evolució de la descoberta científica no està lligada a la descoberta, a l'evolució del nostre sentit estètic. Per què? Doncs perquè conforme nosaltres hem estat capaços d'anar incorporant més sofisticació al concepte de simetria, al principi Kepler no veia que els objectes, que són simètrics, les elipses, no veia que allò fos bonic, les trobava detestables, recordeu, una carretada de fems. Per ell, bonic volia dir un cercle i velocitat uniforme. Però en la mesura que nosaltres anem incorporant elements al nostre sentit estètic, és quan nosaltres hem estat anant capaços també d'anar fent salts, diguéssim, en el nostre coneixement. Això sí, sempre els objectes que hem anat incorporant al nostre coneixement mantenien aquesta arrel primigènia. Tots seguien sent simètrics. Ha canviat el nostre sentit de lo que és simètric. Val? Ha canviat en quin sentit? La ment occidental es manté durant 2.500 anys, més o menys, amb els mateixos patrons de bellesa. Però a partir d'un cert moment tot es desboca. La filosofia, tot arriba a un moment de gran explosió cap al segle XIX, de gran sofisticació. De gran sofisticació. Els objectes matemàtics també, s'introdueixen nous objectes. Per exemple, aquí veiem, seran els últims objectes que els ensenyaré, un objecte que es diu conjunt de Cantor. De fet, no el veiem, veient el procés de construcció. El conjunt de Cantor és un conjunt que es construeix agafant un segment, li trec la part del centre, em quedo doncs amb aquests dos segments i a cadascun d'aquests dos segments li trec la part del centre. I em queden aquests quatre segments als quals li trec la part del centre. I així aquest procés el continuo infinitament. Si continuo aquest procés infinitament, em queda aquí baix de tot, no el puc representar, una mena de polsim. Perquè, clar, he tret la tira de punts. Em queda un polsimet que es diu conjunt de Cantor. Aquest polsimet li passa que, increïblement, conté el mateix número de punts que l'interval inicial. És una paradoxa, però és així. I aquest objecte ens fascina. També tenim altres objectes descoberts al segle XIX, la corba de Peano, del qual també només podem explicar el procés de construcció, que vindria a ser aquest procés complicat d'aquí. La corba de Peano és una corba que, quan la construeixo, el resultat final del procés de construcció és una corba que passa tan a prop possible, això es diu omplir densament, dels punts d'un quadrat. De fet, omple el quadrat. És una corba, és un objecte de dimensió 1, però omple un quadrat, que és un objecte de dimensió 2. Què dimoni és aquest objecte? Té dimensió 1 o té dimensió 2? Aquest conjunt d'aquí es diu conjunt de Mandelbrot. No importa, diguéssim, d'on surt en les matemàtiques, d'acord? Però imagineu-vos que jo ara faig un zoom en aquesta zona intermitja entre aquest cor d'aquí i aquest cercle d'aquí i veiem aquesta mena d'elefants que hi ha aquí, el faig més gran. Aquí veiem els elefants, d'acord? Aquesta mena d'elefants,
I ara deixeu-me concentrar en algun d'aquests elefants. Aquí els tenim, aquí vistos de prop ja no recorden elefants, val? Ara deixeu-me concentrar en algunes, qualsevol, no importa, algunes d'aquestes espumes que hi ha per aquí. Deixeu-me fer un zoom, si us plau. Aquí tenim aquestes espumes, d'acord? Val? Ara faré un zoom més proper en algunes d'aquestes escometes, d'acord? Aquí tenim, d'acord? Tiro enrere. Aquí estava, per exemple, ui, perdó, és que volia el làser. Per exemple, un zoom en aquestes escometes d'aquí, d'acord? El que veuria seria això d'aquí. Deixeu-me fer un zoom a la part central, si us plau, d'aquesta, d'acord? Eps, ens sona, oi? Deixeu-me fer gran. És el mateix objecte. Tornem a trobar el mateix objecte. I si tornés a fer el zoom, tornaria a passar. I si tornés a fer el zoom, tornaria a passar. I passaria infinitament. Tots aquests objectes què tenen en comú? Tots aquests objectes són autosimilars. És a dir, són invariants per escalat. És a dir, quan faig zoom, això és una transformació, d'acord? Quan faig zoom, obtinc el mateix objecte. Això és dir ser autosimilar. Són invariants per unes transformacions que es diuen escalats. Si són invariants per transformacions, són simètrics. El concepte de simetria aquí és ja molt sofisticat, però perviu. Aquí tenim el senyor Mandelbrot, que va descobrir, que de fet, diguéssim, va popularitzar aquest conjunt, o el va descobrir en el context de la dinàmica complexa, i fins que no el vam descobrir, no vam saber que aquests objectes estan en la natura. D'acord? Però no teníem la sensibilitat per haver-los vist abans com objectes matemàtics. D'acord? És clar que de bròquils en vam veure abans i ens el menjàvem, no? Però com objecte matemàtic, que tingués una explicació matemàtica, ningú s'ho havia plantejat. Deixeu-me acabar. Ara sí, eh? Ara vaig en sèrio. Aquest estiu, aquesta seria la part més personal, i la volia fer. Aquest estiu estava llegint la biografia de Jung, és un llibre estrany, Records, somnis, pensaments, i bueno, jo em passo la vida dibuixant mandales, diguéssim, amb els meus quadernets, sempre porto un quadernet i vaig dibuixant com mandales, no? I els junguians sé que som controvertits perquè els psicòlegs junguians, perquè no són científics, perquè són uns místics, perquè... Bueno, d'acord, perfecte, d'acord. A mi m'agraden, però no passa res, no són científics, cap problema. Però els junguians mantenen que quan un dibuixa mandales, això serveix per dues coses. Primer, per reflectir com es troba la persona en aquell moment, però també serveix per guarir d'alguna manera. Val? Jo m'explicava, diu, esbossava cada matí en un quadern un petit dibuix circular. Això ho explicava quan va visitar un hospital de ferits de la Primera Guerra Mundial. D'acord? Estava atenent a ferits de la Primera Guerra Mundial. Ferits del cos, diguéssim, va ser devastador, diguéssim, i de l'ànima, d'acord? I diu, feia un dibuix circular que semblava correspondre amb la meva situació interior d'aquell moment. Diu, només gradualment vaig anar descobrint que el mandala realment és el si mateix, és a dir, la totalitat de la personalitat. Diu, que si tot va bé és harmoniós, continuem amb la mateixa. L'harmonia d'un dibuix, l'harmonia d'una forma geomètrica correspon amb l'estar bé. Aquí ja no és el bé, ja no és la lluita del cosmos i el caos, ja no és el bé, diguéssim, místic, és l'estar bé, per exemple. Els matemàtics, aquests objectes com els que acabem de veure, ens fascinen. Per què ens fascinen? Perquè ens focalitzen, d'acord? Nosaltres, això és un mandala tibetà, la paraula mandala doncs ve de la cultura hindú i també de la tibetana i tenen uns significats religiosos, però també l'art cristià té els seus propis mandales, les seves formes geomètriques, simètriques, perquè la simetria està associada a la divinitat, d'acord? És inconcebible pensar que Déu no sigui simètric d'alguna manera, d'acord? Doncs, i aquí tenim mandales matemàtics, no importa el que és això. Això és una tessel·lació de Penrose, d'acord? És un objecte fascinant, d'acord? Podríem mirar i sentiríem fascinació. Això és un pla hiperbòlic, un objecte de les noves geometries que van néixer al segle XIX, quan vam decidir que Euclides se'ns quedava curt, val? Que havíem de trencar amb Euclides, que havíem de trencar amb la tradició de 2.500 anys. Van emergir les geometries no euclidianes i apareixen aquests nous objectes, d'acord? El pla hiperbòlic. La flor de la vida. Això està tret d'una pàgina de pseudociència, però no importa, perquè el dibuix és bonic i us el puc ensenyar a dibuixar amb un compàs de seguida. Casualment en porto un a la bossa. És una figura meravellosa
diguéssim, tinc una companya que és geòmetra, quan es va jubilar aquesta companya, ens li vam dir: Roser, t'has passat tota la vida aquí fent geometria i no ens has explicat mai res, ens has de fer una xerrada sobre el que has fet. I va començar a dir: porto els últims 20 anys dedicant-me a les propietats geomètriques d'aquesta figura d'aquí. I va començar a dir, bueno, doncs la seva xerrada va ser impressionant. Quan agafo els sòlids platònics, sempre estem al mateix, jo els projecto i no sé què, els vèrtexs dels sòlids platònics van a parar a aquest punt, i aquest punt, i aquest punt, i aquest punt. Aquesta figura està, la podeu trobar dibuixada en restes arqueològiques egípcies, de la Xina, de tot el món. És una figura, diguéssim, evidentment, per molta gent, això és una herència pitagòrica, diguéssim, per molta gent, doncs té unes propietats místiques, el que sigui, d'acord, perfecte, però té unes propietats matemàtiques que no te les acabes. La Roser ens va estar allà 2 hores i al final vam dir: Roser, ens hem d'anar a dinar, que celebrem que et jubiles, diguéssim, no? Molt bé, acabo ara sí, diguéssim, jo personalment, a mi no crec que sigui una persona especialment bona persona, no ho crec. Jo diria que sóc més aviat capullet, diguéssim, d'acord? Però busco la bellesa. M'he passat la vida buscant la bellesa. No faria matemàtiques si no trobés, ni que sigui de tant en tant... Mireu, ser matemàtic vol dir... No us penseu que els matemàtics, perquè seria una impostura si sortiu d'aquí pensant això, no us penseu que els matemàtics estan tot el dia allà contemplant fenòmens vells i tenint una sensació de participació mística tot el dia. Això no és així, la cosa no va així. Els matemàtics ens passem tot el dia garbellant grans quantitats de fang, garbellant, i només de tant en tant trobem una pindoleta d'or, d'acord? Ara, quan la trobem, ostres, doncs jo penso que la bellesa matemàtica, la matemàtica és bella en la mesura que participa de l'ànima de l'univers, que jo no concebo ni com fred, ni com auster, ni saber, sinó que per mi l'univers és una mena d'ésser animat, resplendent i vell. Ho penso així, ho crec així, ho vull creure així. Per això ho he deixat al final, perquè aquesta és la meva creença, d'acord? Busquem la bellesa, la matemàtica, entre d'altres, però no només la matemàtica. Jo crec perquè ens permet emmirallar allò que per animals que siguem i per desastres que siguem, doncs dintre nostre hi ha una part íntima que és sublim i constitutiva de cadascú de nosaltres, i quan veiem un objecte que és vell s'activa, d'acord? I per això ens fa sentir bé. D'una part de nosaltres que està en contacte amb l'ànima de l'univers, perquè jo considero que l'univers és un ésser que està animat, d'acord? I per mi la bellesa és el batec invisible, i d'aquí el títol. Si perseguim la bellesa, la bellesa en la nostra manera de fer, la bellesa a l'hora de tractar un alumne, la bellesa en els objectes que ens envolten, doncs és el batec invisible que ens mena a esdevenir el que realment som. I ara sí, doncs moltes gràcies per haver-me escoltat. La fórmula que veu amb vostès, vosaltres, és el que els matemàtics considerem la fórmula més vella de les matemàtiques. Hi ha un consens sobre això, perquè és una fórmula que uneix els conceptes més fonamentals, els números més importants per nosaltres, com són l'1, el 0, el número pi, que és la relació entre la circumferència i el diàmetre d'un cercle, l'objecte perfecte per definició, i dos números que ens sembla que havíem inventat nosaltres, com la base del logaritme natural i la unitat imaginària, que és una cosa que apareix en el segle, bueno, apareix durant el Renaixement, diguéssim, resolent equacions, i que ens sembla que és una construcció nostra, i que en canvi està d'una forma tan elegantment vinculada als números essencials per construir l'univers, com són el 0 i l'1. Moltes gràcies per escoltar-me i perdoneu que m'hagi passat de temps. Moltes gràcies, Víctor. Podeu fer comentaris, preguntes, I si voleu deixar les enquestes al sortir allà fora, si les heu emplenat a l'entrada, us ho agrairé. Gràcies. Comentaris, observacions, preguntes? No tingueu por. Hola, Víctor. El tema del pols de Cantor. Sí. Com ho has dit?